Benvingudes, benvinguts en aquesta edició 2269 de l'Altra Ràdio. La fem un dia 13 de febrer d'un any 2018. El motiu és ben clar, avui Dia Mundial de la Ràdio. La fem des d'un indret que ens agrada molt de poder-hi ser, des de l'Ateneu Barcelonès. I seran molts i moltes els professionals, les professionals, les institucions que passaran durant els propers minuts pel nostre programa. D'entrada ja gràcies a l'Ateneu Barcelonès per totes les facilitats que ens ha donat i a tots els companys d'ofici que esteu aquí davant, que amablement heu acceptat la nostra invitació a participar en aquest programa coral. Seran intervencions molt breus, això encara té més mèrit de que hàgiu tingut l'amabilitat d'apropar-vos fins a aquest indret tan cèntric de la ciutat de Barcelona. Objectiu principal del programa és un doble objectiu, reconeixement a un professional i, segon, la demanda des de fa molts anys de la creació d'un museu de la ràdio a la ciutat de Barcelona. Moltes gràcies també a totes les persones que amablement heu vingut fins a aquest indret de la ciutat de Barcelona, fins a l'Ateneu, molts oïdors, moltes oïdores, gent que us estimeu la ràdio, gent que us estimeu també l'equip que fa possible aquest programa de ràdio pública que enguany compleix 38 anys. Rebeu la salutació cordial de l'equip que avui fa possible el programa: Maria Àngels Pastor, la Jenny Bruniquet a la producció, Enric Martí, Alejo del Peral del Servei Exterior Control de So i aquest qui us parla, Sintonic, a la direcció i presentació. Nosaltres avui estem a la sala Jacint Verdaguer, planta baixa de l'Ateneu Barcelonès, al carrer Canuda número 6. Mossèn Cinto va residir, aquest gran poeta català, part de la seva vida molt a prop d'on estem. Molts de vosaltres, potser persones grans o persones que us agradi la literatura catalana, ho sabeu prou bé. Va residir al Palau Moja, de la Rambla de Barcelona, escassament a 75 metres d'on ens trobem. Recordem el gran mossèn Cinto, no jo que també em dic Cinto, sinó evidentment el gran mossèn Cinto, i un dels seus versos: «Lo cor de l'home és un mar, tot l'univers no l'ompliria». I podríem adaptar aquest vers al dia d'avui, Dia Mundial de la Ràdio. La ràdio és un mar, tot l'univers no l'ompliria. Rondero dels Alfa de Boquerón, que va com anell al dit al programa d'avui. Rita, no sé si alguna Rita a la sala, però sobretot Rita, la del transistor, Alfa de Boquerón.
más de 1000 mañanas, oe, oe. Y dicen que han sido muchos los que perdieron allí su amor. ¡Al somos como! Y por intentar que no hubiera sol, ¡Que no hubiera sol! pólvora calcinada. Y al final descubrían que solo estaba la almohada, nanay, nanay. Quita, no puede ser que te haya robado tanto corazón. Guardado bajo candado, eso es mucho peso y poco dolor. Esta noche cae en tus redes, pero yo quiero ser pescador. Si hace falta robo las pilas, pero no suena ese transistor. Partiendo la mano en la barra, pasar las noches diciendo no. ¡Ay, que no llenó! Se lo busco para mantener en alto el listón. ¡Ay, ay, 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 ay! No pierde las alas. Al tiempo que le hipnotiza con la mirada y cayó. No puedes hacer el rechazo, un corte de alta competición. ¡Ay, competición! Medalla por cada trozo del corazón. Al corazón. Esta noche un rayo del sol besará tu cara. Esta noche no va a escapar nadie de mi cama. Y que no. Esta no puede ser que te haya robado tanto corazón. Guardado bajo candado, ese mucho peso y poco dolor. Esta noche cae en tus redes, pero yo quiero ser pescador. Si hace falta robo la pila, pero no suena de transistor. Como lo has hecho que no te veo y marco tu olor. Queda tu silueta marcando curva en el edredón. Me han vaciado el pecho cual cirujano. Y yo tengo la dosila en la mano. Esta me ha hecho daño, pero podrá ganar mi perdón. Carezco de todo orgullo cuando se trata de un revolcón. Si me regalas un beso me desparramo. Y si me guías el ojo pido tu mano, le. Esta me ha hecho daño, pero podrá ganar mi perdón. Carezco de todo orgullo cuando se trata de un revolcón. Si me regalas un beso me desparramo. Y si me guiñas el ojo. Pido tu mano. Bona rumba i bona ràdio.